Mira, vols les teves cames? Les vols? Doncs digue'm on han anat els altres. No, mai t'ho diré. D'acord, si no ho vols dir, t'agafaré el que et queda de cos i el faré miques. Digue'm on són els teus companys. Mai! Així que no em vols dir on són els teus amics. O m'ho dius o t'arranco el botó. No me l'arranquis. Et diré on han anat. On han anat? D'acord, t'ho diré. Els altres han anat a l'Àngel Guimerà. A l'Àngel Guimerà? L'Àngel Guimerà. On és això de l'Àngel Guimerà? L'Àngel Guimerà està a Tàrrega. A Tàrrega? Sí, a Tàrrega. Doncs ara mateix hi vaig. Pobre Ventafocs. No podrà anar a l'Àngel Guimerà. Tranquil·la, dona, no has de patir per res. Va, anima't, aixeca't. Somriu una mica. Molt bé, sí m'agrada. Va, ja veuràs que tot es solucionarà. Amb la vareta. A veure, mans i a l'obra. La vareta? On és la vareta? On l'he posat jo, la vareta? No recordo. Ah, sí. Ah, va. Vedi. Oh! Què podríem fer? Molt bé. Quin vestit més maco! Ara ja podré anar a l'Àngel Guimerà! M'encanta! Mireu quines sabates més xules! Adeu i gràcies per tot! La Caputxeta Vermella anava tot donant saltirons cap a casa de l'àvia, però abans va anar a visitar els tres porquets. Hola, Caputxeta Vermella! Bon dia, amics porquets! Bon dia, Caputxeta. On vas, Caputxeta? I el cistell? Doncs al cistell li porto menjar per a la meva àvia, que és molt golafre, i des d'allà anirem a l'escola Àngel Guimerà. Si abans vols arribar, la drecera has d'agafar. Ja arribaràs. Ja ho veuràs. Segur que arribaràs si amb la nostra companyia vas. A casa de l'àvia anirem, i a l'Àngel Guimerà, tra-la-la-la-la. La Caputxeta Vermella i els dos porquets es van endinsar al bosc, mentre que el germà gran es va quedar pensant que tindria molts problemes. L'únic que no sabien és que es trobarien amb el llop ferotge.
Ja són meus. Jo sóc la vostra fada madrina i a l'Àngel Guimerà jo us guiaré. També sóc una gran ballarina i abans a casa l'àvia us portaré.